és la sobre la millora de la neteja viària. Aquesta és una proposta doncs, a la que nosaltres no deixarem mai d'insistir. Nosaltres creiem, com diem en l'exposició de motius, que mantenir la ciutat neta és una responsabilitat dels ciutadans, sí, però també dels serveis de neteja municipals. I aquí la col·laboració ciutadana que és necessària per mantenir doncs, una ciutat neta ha de venir molt recolzada per el que és l'actitud i l'acció de l'equip de govern. En relació a la segona proposta, fa referència a tot el que en diem les clàusules socials i la reserva social de determinats tipus de contracte. Totes partim de dues bases principals. El primer és la potència que té l'Ajuntament de Terrassa quant a pressupost, malgrat les dificultats econòmiques, malgrat els problemes que té l'Ajuntament de Terrassa pel fet que no rep les transferències d'altres administracions, especialment de la Generalitat, de manera puntual, estem parlant d'Ajuntament i empreses públiques d'un pressupost de l'entorn de 200 milions d'euros. I considerem que, malgrat l'Ajuntament formalment no té competències adscrites en l'àmbit d'ocupació, sí que pot fer moltes coses per fomentar l'ocupació i sobretot per prioritzar determinats segments, determinats col·lectius que s'han vist copejats d'una manera molt més severa per la crisi econòmica. Per tant, aquesta capacitat institucional hi és i l'hem de posar en valor. Hi ha alguns instruments que considerem que valdria la pena desplegar-los amb més intensitat. Un d'aquests instruments són les clàusules socials. És cert que l'any 2011 la Junta de Govern va dictar unes instruccions sobre l'aplicació de les clàusules socials amb caràcter estrictament voluntari, és a dir, d'orientació, no tenia un efecte vinculant. I per altra banda tampoc no s'ha fet una feina sistemàtica de veure tota la contractació que fa l'Ajuntament de Terrassa en quina mesura s'incorporen aquestes clàusules socials. I tampoc no hi ha el seguiment posterior. Per tant, nosaltres en aquesta proposta de resolució el que plantegem és la incorporació de forma sistemàtica a la seva contractació pública, la contractació pública de l'Ajuntament, de clàusules socials que ens permeti fer una aposta clara i decidida per millorar la inserció sociolaboral de persones, primer amb discapacitat, però segon, col·lectius desafavorits o en risc d'exclusió. Estem parlant de persones desnonades, estem parlant de persones receptores de la renda mínima d'inserció, estem parlant de persones en situació de llarga durada i aturats més grans de 45 anys, de víctimes de violència de gènere, de joves menors de 25 anys i no escolaritzats, i nosaltres podem definir un ventall ampli de segments en els quals valdria la pena de treballar-hi d'una manera molt més... Però Guerra, vull dir, és que en aquest tema com en d'altres, tots anem cap al mateix costat, que és intentar pal·liar el drama de l'atur i el drama de tantes famílies que són desnonades i que no tenen els recursos suficients per viure amb la mínima dignitat de qualsevol persona, no?